Els podcasts del Mercat de les Flors. La tierra así no es bueno, ¿sabes? Tienes que además así quitas las todas las hierbas estas. Y hay que hacer esta cosa de no sé qué, hacer algo, ¿no? Plantarlo con tus... Bueno, me hacía mucha ilusión cuando comí el primer tomate de algo que lo ves crecer, estás cuidándolo, claro, es un cuidado, por muy pequeño que es, pero es como lo tienes siempre en cuenta. Maria Campos i Guinader ens ensenyen el seu hort a la Floresta, on viuen de fa uns mesos i que és on la Maria havia nascut. Cada dia tienes que decir hola, què tal, ver qué necesita, estudiar un poco cada planta, lo que necesita, es un aprendizaje. Y una faena. Y una faena. Y el cuidado es bonito. Entonces, cuando ya ves la planta como... Claro, tú compras una cosa así en una bolsa y dices, no puede ser, esto parece mentira, ¿no? Que lo pones y se va germinando y luego esto acabas comiendo, ¿no? Acabas viendo todo el proceso. Es fantástico. O sea, yo creo que... Y esto del cada día me hace pensar en la disciplina. De la que has exacto. Hablado antes. Sí, exacto. Sí. Esto casi más, ¿eh? Eso esto si no fallas, engaña. Ya fallas. Sí. O sea, ya no... Son muy delicadas las plantas. El seu hort consta d'un parell de petits bancals al costat de les escales que condueixen a casa seva. Però les petites dimensions de la terra són compensades amb grans dosis d'amor i cura diària que els permeten observar els moviments de la natura, els canvis de la terra, el vaivé de cada cicle, com els seus espectacles, on el pèndol va desencadenar tot un món creatiu. Por ejemplo, no sé, una repetición como cuando estoy con el huerto, ¿no? Haciendo, tiene una cierta musicalidad y entras como en una mantra, ¿no? Del sonido y de la repetición y del peso y entonces, bueno, empiezo a imaginar, ¿no? ¿Qué pasa si aquel péndulo tuviera aquel objeto y que, no sé, entras ahí en sueños, por decirlo así, imaginas. O también me hace pensar mucho que el vaivén, como si fuese, o tal vez lo es, el primer movimiento que tú recibes o sientes, aunque no estás consciente cuando eres niño, ¿no? El vaivén, que si el niño ajá. Llora, venga vaivén, que sí, ¿no? Que sí, incluso de hay algo de cuando seamos mayores, hay algo del vaivén que nos conecta y nos relaja. Venen d'estrenar Made of Space, l'obra que tanca la seva trilogia sobre el temps i l'espai. La primera obra d'aquest tríptic va ser Time Takes the Time de Time Takes, del 2015, on el pèndol conformava engranatges d'orfebreria. Després va venir Set of Sets, del 2018, que feia créixer el pèndol fins al cercle. Un cercle que Made of Space s'ha trencat i elevat a una espiral. Al conjunt, es veu una progressió ascendent que cada cop es fa més complexa en la construcció, així com per la quantitat d'intèrprets, i que, per tant, requereix cada vegada més precisió i més resistència. Hi ha algo d'aquesta evolució, no?, que hem anat buscant des del pèndol, el cercle i després l'espiral, que és molt... era com, d'alguna manera, una manera d'observar a nivell físic. O sigui, es va plantejar més des d'un lloc físic i a poc a poc ho vas veient a la natura o ho vas observant en moments quotidians o no, algú molt, bé, quan penses en la força centrífuga, no, penses en la rentadora, coses molt, molt concretes o com es genera, no, aquestes forces, no? I llavors després et vas fixant, existeixen aquestes, o sigui, aquestes petites o l'espiral, o sigui, que a la natura existeix tant. Una espiral. Bueno, la verdad es maravilloso tener así plantas. I per últim, sí que és veritat que hi ha algo del virtuosisme que pren molt l'atenció, però
però tot i així el que ens interessa és aquesta senzilla, o sigui, o transmetre aquesta idea de que no ho pots fer un de sol. Un ballant, vull dir, quan estàvem al duet amb el Gui i jo, doncs no hi havia aquestes possibilitats. Quan multipliques els cossos, doncs hi ha aquesta possibilitat de la complicitat, i llavors sí que et permet anar més enllà, més lluny també, no? I d'alguna manera aquest virtuosisme es va amplificant per això, no? Es un movimiento fuerte y vulnerable al mismo tiempo, porque es tan real y tan arriesgado en ese sentido que constantemente tienes que encontrar la naturaleza, sino el movimiento más natural constantemente, por mucho que sea ya lo has estudiado, hay que tener mucho cuidado en no que se convierta en algo muy mecánico, muy solo reproduzco, por eso es un presente constante. Perquè és un treball d'equip, no? És un treball de cossos que fan possible cossos i interpretar, vull dir, quan parlo de cossos, però el que és possible fer gràcies als altres, d'alguna manera sempre ho diem, no? No veiem sols, sinó és com un no està dalt si no hi ha una base. Sabes que puedes utilizar el cuerpo del otro desde diferentes planos o puntos de partida o puntos de vista, y de alguna forma nos convertimos en este suelo tridimensional, ¿no? Es decir, ya no es solo el suelo que piso, sino eres tú, porque tú tienes, ¿no?, esa base que te conviertes en mi suelo, en mi gravedad, y me permites hacer esto. Y esto multiplica, claro, con muchos cuerpos, todas estas posibilidades. Que otra vez digo, por eso exploramos el espacio, lo que se llama acrobático. El perill de tota repetició està en l'aplanament. Però a les seves peces hi ha una relació de causa-efecte que no deixa mai de fer-les flotar, una emergència que les fa necessàries i actuals. A Made of Space, per primer cop, Guy Nader ha decidit quedar-se fora de l'escena, i en lloc seu hi ha dos ballarins que se sumen al cinc de la peça anterior per explorar un espai en totes les seves dimensions. O sigui, ha estat un dels reptes per mi també, perquè sempre el tenia com a... No sempre era la parella de ball, no? Però sí que hi ha un enteniment molt, bueno, molt directe. O sigui, és veritat que amb ell és molt fàcil d'alguna manera, no? Tot el que és el treball de cos amb el Gui sempre és més... Bueno, sorgeix d'una manera més orgànica, perquè ens coneixem des de fa molts anys, molt ràpid, sí, el treball. I llavors, en aquest sentit, clar, i em mancava aquesta complicitat a dins de l'equip, però tot i així, o sigui, és veritat que com ha anat variant cap a un altre tipus de treball que no era tan únicament de contacte, no? I en aquest sentit, per mi feia sentit, o sigui, d'alguna manera hi havia algo natural també en aquesta, tot i que, per suposat, he trobat complicitat dins de l'equip, del grup, acabes treballant amb gent que de seguida et fas, no?, amb el cos de la... I hi ha algo molt maco també de trobar altres cossos amb els que parlo. Bueno, ja passava, de fet, a Set of Sets, ell ja va estar molt a fora, i això va ser també una de les necessitats que vèiem per la següent, no? Vam dir a Set of Sets que hi havia alguna cosa de la complexitat a nivell de composició especial, que és el que una de les raons per mi que va quedar una mica a Set of Sets va ser on realment vam dir, és que hem d'anar endinsar-nos més amb el tema de la composició de l'espai. Hi havia algú que se'ns havia quedat en el tintero, no?, aquests que diem, i d'alguna manera aquí a Made of Space era com, no, anem a parlar, o sigui, anem a aprofundir una mica més en aquest sentit de la composició de l'espai. I de, clar, quan comencem a entendre el plantejament amb l'espai, hi havia algú que ens xocava, dic, i on es queda el cos? Guy Nader i Maria Campos porten 15 anys junts i han creat un estil poc transitat als nostres escenaris, on la natura del moviment és despullada de tota ornamentació per veure-la de manera gairebé mecànica.
el cos físic en relació amb la gravetat i les lleis del moviment. Una recerca científica, gairebé, a través del propi cos. Jo ara me n'adono que a vegades em canso menys, molt menys, que els ballarins que tenen 20 anys amb els que treballo, o 20 i poc, i dic, per què te canses tant? O sigui, sigues més eficient, no? Però clar, és una cosa que amb el temps t'adones que el teu cos l'entens d'altra manera, i clar, jo en comptes de posar més força, doncs poso menys, i ets igual d'eficient que si poses més, no? I aquestes coses són les qüestions que a vegades és amb el que jo, o sigui, intento transmetre, no? Tot aquest coneixement o aquesta consciència del cos, simplement, i això és el que et permetrà també tenir més força, inclús per després saltar més amunt o poder ser més eficient amb la teva energia, simplement. Però et fas, o sigui, el meu cos ha canviat. Ha canviat moltíssim. També és veritat que ara estic més forta que fa uns anys, però perquè el fet de que estiguis treballant dia a dia amb segons quin tipus d'entrenament, doncs et canvia el cos. Però tot i així sempre parlem de l'eficiència, parlem d'utilitzar la tècnica, perquè ja no és només una qüestió de força, que sí que és necessari, però sempre parlo d'aquest deixar anar per poder també ser més... aprofitar més els principis físics, o sigui, el momentum, i d'aquí també que requereix aquesta tècnica també. Transmitir lo que haces como si aquello no requiere nada de fuerza y parece ligero, pero tú debajo estás, aunque estás, ¿no?, sobreviviendo a veces el momento, estás muy cansado, pero no puedes rendirte. Y para que esos momentos sean lo más agradable posible, que no sea un esfuerzo, porque la verdad que el público no quiere ver este esfuerzo, ¿no? Porque lo sacas del imaginario, tiene que seguir imaginando. Entonces ese esfuerzo real, ¿no? Tienes que de alguna manera no esconderlo, pero canalizarlo desde la técnica y desde la eficiencia. Y para mí es lo que más he aprendido durante estos años de estar en escenario. Los fallos pasan y van a pasar y forman parte del trabajo, es humano, ¿no? Y yo siempre digo, no os preocupéis, porque yo sé como intérprete, cuando pasa algo, te quedas ahí, no nos quedemos en el pasado, sigamos, no somos máquinas, somos humanos, y vamos a seguir el viaje de complicidad, y casi siempre pasa, a veces menos, a veces más, porque forma parte del trabajo, porque es tan fácil como que estamos tan sudados, por ejemplo, que a mí personalmente me ha pasado de ofrecer una base y lanzar al bailarín, lanzarlo de una manera bestia, o sea, que tiene que volar, bajar de cabeza y cogerlo, pues se me ha resbalado totalmente, o sea, porque estaba tan sudado de las manos por muchos factores, porque pues en aquel teatro, pues a lo mejor el aire acondicionado funcionaba bien, son cuestiones tan reales que al final dices, bueno, que no pasa nada, ¿no? Y lo más bonito de esto, como todo el mundo en el escenario, hay algo ahí mágico que por muy peligroso que sea, no pasa nada, porque todo el mundo está como dispuesto a salvarlo y ahí hay un mecanismo de defensa, ¿no? O de sobrevivir que se activa. Sí. La lombriz. Esto, la lombriz, va muy bien. Ay, pobrecita, no quiero matarla. Va muy bien para la tierra, ¿no? ¿Sabes? Porque para hace... entrenar. Claro, para entrenar mejor. Y no hay que matarla. Lo que, en cambio, tenemos muchas escargot, ¿cómo se llama? Muchas caracoles son malísimos para las plantas. Muy, muy malos. Las matan. Y cada día tengo que quitarlas, porque si no... La constància sembla incorruptible. El treball que no s'atura mai. Quan la parella artística també ho és sentimentalment, compartir feina i vida domèstica no és senzill, tot i que és prou comú en el sector de la dansa. Però també cal saber posar límits, i en el cas de Guinader i Maria Campos, tenen clar quin lloc donen a cada cosa. Para mí la danza es una profesión, y cuando a mí me toca trabajarla o me toca ir al estudio, me toca
sentarme delante del ordenador a organizar algo, o comunicarme con la gente que trabajo, o tengo alguna idea para compartir. Estoy haciendo mi trabajo, que es una profesión, y cuando se acaba aquí. No soy de aquellos que proyecto constantemente, que la danza forma parte de mi vida, de mi trabajo, pero yo creo que hay otros aspectos en la vida que no son danza, por supuesto, que te acompañan siempre, ¿no? Y de hecho, por eso, de alguna forma, decides emplasmar todas estas ideas que tú ves en el día a día, que tú percibes en la naturaleza, que tú constantemente te inquietan o te apasionan, y lo plasmas en un espectáculo y pones, intentas pues hacer cuerpo lo que tú piensas, ¿no? Por decirlo así. Pero hay un momento que también hay que saber separar, y por eso hasta aquí. Hi ha moments que t'absorbeix moltíssim també, no només la creació, quan estàs en creació, sinó també quan estàs en gira, quan estàs projectant, s'absorbeix moltíssim el treball, i jo crec que moltes feines absorbeixen molt, però bueno, en aquest sentit també el fet de compartir amb la teva parella, vull dir, arribes, que hi ha dies que a les 12 de la nit encara o et sorgeixen coses i ho treus, no? Que a vegades tu pensaries per tu mateix, tu apuntes i al dia següent ja ho tornes, però a vegades ho deixes anar, i clar, en llocs que no són els que haurien de ser. Llavors, en aquest sentit, has de fer un esforç molt gran, i segons l'època a vegades és com impossible, i això transmet doncs, molta inquietud i a vegades una mica d'estrès, perquè bueno, t'endús tot. Vam descobrir que aquí no hem plantat res, perquè de fet, o sigui, un dia treballant en la terra vam començar a escarbar i de fet hi havia, jo pensava que eren cebes, i dic, no pot ser aquí que hi hagi cebes, i no, i eren els crisantemos, crec que ens van dir. Nosaltres vam plantar els nardos aquests, els nards, i de fet ho hem deixat aquests, així una mica, perquè han començat, ara han començat a sortir aquests. Sí, de fet, varios. O sigui, ens han començat a sortir aquí. Claro, és un bulbo, no? Esto que va a salir ahora debajo, sí, de la ciudad. Sí. Teníem una època que teníem molta feina, no? Vam haver de parar per causa del Covid, i jo recordo en aquell moment de dir, de sobte era com, s'ha aturat el temps i s'ha aturat l'activitat, no? Que durant molt de temps era molt frenètic, i de sobte vaig poder sentir que tenia temps. Era la primera vegada que, o sigui, sempre que parlàvem del temps, no? I portem anys amb aquest concepte de la idea del temps, i de sobte teníem aquell espai i aquell temps, i clar, es relativitza molt què vol dir el temps i l'espai, i de sobte era, bueno, carpe diem total, era il dolce far niente, no? Gairebé com no estic fent res, però a la vegada estic disfrutant del moment. De no haver de fer res, no? I a vegades això es connecta molt també, bueno, quan estàs a l'estudi treballant, també hi ha un cert, o sigui, no sempre, no? Però hi ha alguna cosa de la profunditat amb la que a vegades connectes amb el teu cos o simplement a l'estar, que és també d'una manera molt satisfactori, com quan estàs pues, tranquil. En els darrers anys han estat girant sense parar, a més de creant per a altres companyies com la Eva Duda Dance Company de Budapest, la Encamp Group de Ljubljana o la Tans Mains, per a qui l'any 2017 van crear Fall Seven Times, que va rebre el Premi Der Faust, el Premi Nacional de Teatre Alemany. Confundo los países y las ciudades y los sitios y ya no tengo... De verdad, es una cosa que a veces me inquieta, digo... De todos los años que hemos estado girando, los últimos 5 o 6 años, muy pocos espacios puedo tener mis referencias de memoria visual o me cuesta, porque digo, ¿dónde, cuándo y qué? Salvo que a los sitios que ya con el tiempo hemos vuelto. Puedo hacer talleres de... Danza i jardineria. La jardineria és una activitat nova per a Guinader, però també va entrar a la dansa després d'haver passat per altres formacions al seu Beirut natal.
Ara porta la meitat de la seva vida a Catalunya, on va arribar amb una beca per fer un curs a l'animal a l'esquena, a Celrà. Allà hi va conèixer la Maria. Celrà, no sé, no entendia nada, no, d'on és Celrà, no, no pensava, Barcelona, on vas a Barcelona? Jo vaig a l'aeroport, me llevan en el cotxe no sé quantes hores, digo, yo quiero estar en Barcelona, ¿dónde me están llevando? Y era mi primera vez, no mi primera vez en Europa, pero casi, ¿no? Y ahí encontré a María, hicimos una impro así en la final del taller, había una presentación, hicimos una impro, conectamos tanto en la impro como luego a nivel personal y eso fue en 2004 y después he vuelto al Líbano a acabar mi diploma y ya tenía aquellos recuerdos de, tú imagínate, de Zahra, aquel estudio en la naturaleza. Y entonces entré porque he visto que en la danza lo que más me interesaba y lo que más me invitaba a entrar era esa organicidad tremenda. Para mí fue como, wow, ¿no? Que esa no lo encontraba en el teatro. No me creía, por muy Hamlet que haces o por muy natural la manera de actuar, como de alguna forma no creía la palabra, ¿ya? Veía, bueno, en aquel momento, pues que el cuerpo no miente, el cuerpo es que responde a una cuestión, tanto si bailas o no bailas, porque eres un ser humano, a esa gravedad, a esa manera de que el cuerpo cómo funciona, que me fascinaba. Entonces me agarraba a esa fascinación y digo, pues por allí apunto, por allí agarro algo, ¿no? O la belleza es también simplicidad, ¿no? Porque después de tanto proceso tan complejo de pasar por disciplina como el teatro, como deporte, como arte marcial, he jugado al voleibol de manera profesional, con equipo, todo esto he podido de alguna forma, me gusta la palabra en inglés, to grasp, ¿no? Como de ¿cómo lo dirías, no? En castellano, en catalán, eso para, bueno, cuando coges el fruto, ¿no? De decir, Es esto, para mí, ¿eh? O sea, para mí es esto, es lo que yo podía agarrarme de manera... Lo vi la cosa más concreta que puedo hacer en mi vida, porque además tiene disciplina, y me gustaba la disciplina, ¿no? El 2005 acaba el grau de teatre de la Universitat de Beirut, i el 2006 comença la guerra. Intentamos comunicarnos, entonces le dije, bueno, yo aquí tengo que salir de aquí, porque claro, es aquella situación, eran 30... Creo 30 y tantos días de guerra diaria constante, ya no podía más. Fue como una cosa, he vivido mucho más consciente porque ya tenía mis 20 y tantos años. No es lo mismo cuando he nacido en la guerra en 1980, empezó en el 75 hasta el 90, hasta los 90, con lo cual sí que estamos muy consciente, pero es decir, la he vivido en diferentes intensidades, porque cuando eres niño no lo piensas tanto, ¿no? Vives el día a día y vamos a las escuelas y te da igual si cae una bomba o no, se convierte como si tú vives en un territorio del mundo en donde llueve cada día, no paraliza al mundo, la gente, ¿no? Como aquel amigo del País Vasco dice, es que aquí, como imagínate, como si las cosas tienen que parar porque llueve, porque es que siempre llueve, porque he visto un equipo de fútbol jugando, digo, ahora estáis jugando al fútbol, está lloviendo. Dice, pero es que esto es normal, ¿no? Es que así la lluvia o las posibles cosas que te pueden pasar, por muy peligrosas que son, no se para la vida. Entonces en aquel momento había momentos más dramáticos, otros menos, pero bueno, el país funcionaba. I el primer que va fer amb la Maria va ser Barcelona-Beirut, una peça de base autobiogràfica sobre la migració que, sense saber-ho, ja parlava de l'espai, el tema que passaria a primer pla en obres posteriors. Bueno, amb el temps hem anat virant, no?, una mica l'interès també i del treball de cos, perquè inicialment sí que hi havia m'encantava tot el que era el teatre físic, no? Tota la idea de la comunicació, de comunicació real. Jo veia en la dansa una abstracció que per mi el moviment per moviment era com m'avorria a mi mateixa, no? I bé, m'encantava fer clar dansa, o sigui, i moure'm molt, però tot i així hi havia alguna cosa que per mi era com no em veia reflectida en això, no? I va ser conèixer el Gui i veure que ell venia del teatre, no? Una part més
Bueno, que a mi m'interessava aquesta part de la teatralitat dins de la dansa, i de mica en mica vam anar traient aquesta altra, els objectes, aquesta teatralitat, per buscar una essència, no? I tot i així te n'adones que l'essència és algo tan concret a nivell del cos, o sigui, l'essència del moviment diu molt més, comunica molt més, tot i que pugui ser molt, molt conceptual la idea, però és tan concret i parteixes d'unes qüestions físiques tan concretes que és com el cos reacciona d'una manera, també el pots extrapolar a la idea de l'objecte, no? Com si fos un objecte, com tractes el cos com si fos un objecte. Llavors, no és que simplement que ens hem distanciat d'aquesta idea, però sí que hem trobat una fascinació en aquesta essència del moviment, no? Jo, no és que el moviment pur no ha de ser pur, perquè sí que tenim una estètica, sí que tenim una certa... no sé si estètica, bueno, jo li dic estètica, però sí que parlem molt a l'hora de quan parlem del pes, no? Sí que hi ha algú molt concret de la direcció també, o sigui, d'incloure molts altres aspectes que donen la idea d'un cos en direcció en un espai. Sí, yo voy haciendo, ya que sí, estoy. Sí, tú ves. Vosotros. Aquest és un podcast del Mercat de les Flors, Barcelona 2021.